Sabies que el raspall interdental i el fil dental són essencials per a una bona higiene oral? No n'hi ha prou amb el raspall de dents. T'expliquem com fer-ho. El fil dental. Corba el fil en forma d'U al voltant de cada dent i llisca'l suaument per sota la geniva. Mou-lo amb cura cap amunt i cap avall diverses vegades, però evita fer-lo entrar i sortir de cop. Això pot fer mal. El raspall interdental. N'hi ha de diferents formes segons l'espai entre les dents. Ultrafi per a espais molt estrets, fi per a espais reduïts, recte o cilíndric per a espais com la part interna del queixal, cònic per implants o ortodòncia. Com utilitzar-lo bé? Introdueix-lo sense fer pressió. Ha d'entrar amb facilitat. Un cop dins, fes moviments molt suaus, d'endavant cap enrere. I recorda canviar el raspall cada 2 mesos. Segueix aquests passos i cuida la teva salut bucodental cada dia.